Jolie Kasilac va dir que qui busca la perfecció acaba trobant l'excel·lència. M'agrada. M'agrada molt aquesta idea. El problema és que jo de vegades caic en el perfeccionisme, que és un error, però quan un intenta fer les coses el millor possible perseguint aquesta perfecció, el que sí aconsegueixes i deixes darrere teu és un camí d'excel·lència, les coses el millor fetes possible. Això, bíblicament, també és correcte. A Filipencs 3:12 en endavant, Pau parla de la perfecció i diu no pretenc haver-ho assolit i de fet no ho va aconseguir, però sí és cert que ell segueix, ell reconeix que és un procés, un camí constant. Buscant aquesta perfecció, el que fas és millorar i deixar un deixant d'excel·lència darrere teu. El problema surt quan caiem en el perfeccionisme, perquè és quan comencem a exigir-los i als altres coses que ni tan sols nosaltres mateixos estem capacitats per fer. Quan tu comparteixes, quan tu ensenyes, ets perfeccionista o busques aquesta perfecció per aconseguir l'excel·lència?